Què tal? Molt bona tarda, això és l'Etapa Reina, una hora de ciclisme en català a Ràdio Molins de Rei i avui iniciem aquí a la ràdio nostra la 11a temporada! Els berebers, Hem anat lluny, Ho hem fet bastant bé avui. Bueno, per no rebentar-li el cap als oients. Sí, però és que sempre no? els hi rebentem i avui, mira, crec que ho hem cuidat una mica. 11 temporades, alguna cosa anem aprenent. Sí, poquetes, Poquetes. Amb la Eli Arjona. Ben tornada, Eli, Tan morena, Tan guapa la Eli, No li veieu com que li brilla la cara? És increïble. De normal ja li brilla, però després de vacances, bé. Bueno. Bé. Esplèndida. A veure si aguanta fins a festa major, com a mínim. Aviam, Roger, com estàs? Bé, atabalat. 11a temporada, tio. Sí. Espectacular. Vols dir que és veritat, això? Jo no ho he calculat. No hem calculat mai, Les contem com volem, em sembla. Més o menys. Més o menys. Marc Vives, com estàs? Molt bé. Sí. Bé, no? Amb ganes de parlar de ciclisme? Sí, això és el que fem aquí, no? En teoria. Bueno, en teoria. I el Sergi Soler. Bona tarda. Bona tarda. Avui avisem a tots els oients que a Ràdio Molins de Rei les temporades no les tenim clares i l'horari tampoc. Començava a ser un anunci molt directe i de cop i volta la cosa es complica. És possible que estigueu escoltant ara mateix en directe a Ràdio Molins de Rei, serien les 10 de la nit. 10 i escaig. 10 i poc. Sí, abans de les 10 i 10. Sí. Doncs ara anem a les 10 de la nit perquè si abans anàvem a la migdiada i la gent doncs es quedava dormida amb nosaltres i després la tarda no la remuntava. Ara estem intentant fer un servei social, que és que la gent que té insomni, que té de vegades preocupacions, sabeu que vivim en un món difícil, Hi ha molta gent que té problemes per dormir. Sí. Doncs ara, posant-lo a les 10, l'objectiu és que, començant a les 10, he de fer una rutina, que és sentir primer la sintonia, després les nostres veus, hi haurà algun pic d'algun crit del Lluís que us posarà una mica to al final, però els últims 10 minuts seran super tranquils perquè a les 11 estigueu dormint com uns nadons. M'agrada molt aquesta expressió, dormir com uns nadons, perquè els nadons, si alguna cosa fan, és dormir malament en general. Sí. Però bé. Sí. Ara que es porta molt lo de l'ASMR, sabeu els vídeos aquests de parlar fluixet? Som això ara. Aquesta temporada som això. Som això, exacte. No? Chris Froome és un expert en això. Chris Froome ha sortit del coma, no? Molt ràpid, no sé, pintava molt xungo i estava prou bé, caminant amb un dels fills. Torna a ser influencer. Molt bé, doncs, escolta, perquè per començar el programa avui, per començar temporada, tenim una nova secció, Sergi. Espera, que tenim nova secció i nova grafia, nou grafisme a YouTube. La provarem aquí sobre la marxa? Ja està veient-se ja? Està tot preparat? No, ara mateix està veient. Toma, mira que guapo, Sí. Bueno, fiqueu aquí baix si us agrada o no, o sigui, però l'has posat sense començar la secció, no? Sí, bueno, no, comencem. Que soni la sintonia, llavors per darrere es veurà com el Roger fa una mica el tarugu, mentre la Eli ens tira la sintonia. Va, emmascarat. Novetats, És que ara que hem de saber més novetats d'aquesta temporada. Sí, que arriben a xorro. I totes bones, Va, Emmascarat. És una secció, Sergi, que portem anys fent, que anava de ciclistes, anava de ports, de cims, de colls, de murs. Ha anat a moltes coses i de què va? I fa unes hores has decidit canviar, no? Sí. Tu pots... Espera un moment. Que ja està. És que són moltes coses aquí. El primer dia que innovem, no? Estem a l'última. O sigui, el nom es manté, l'emmascarat continua. El nom es manté, el que canviem una mica és allò que està emmascarat, no? Allò que heu d'endevinar. I en aquest cas és un equip, un mallot, pot ser de qualsevol equip de la història del ciclisme, qualsevol més antic, més recent, més bo o més dolent. Jo podria fer pistes? Llavors, sí, això ho intento mantenir, gràcies. Però enguany només tindrem 3 pistes orals. Ui, és més difícil. És més difícil, però a la vegada és més fàcil, també us diré. 3 pistes oral i una de visual. Per tant, aquí la gent que només ens escolti té desavantatge i des d'aquí els invitem que si miren en el YouTube el programa, doncs podran veure
aquesta pista, que serà... jo faré el següent amb el mòbil, faré així, en un moment donat, potser està parlant el Lluís i jo de cop te faig així i ensenyo el mallot i ja ha durat 3 segons. Ho faràs durant la secció o durant el programa? No, durant el programa. Mare de Déu. Aquesta secció dura una hora. Una hora. Bueno, clar. Si algú té dubtes, diu, és que no sé si pot ser aquest equip o altre, i ha d'estar tota l'estona pendent a que jo faci en un moment donat aquest gest. Així. El meu pronòstic és que a l'octubre això ja haurà canviat. No, no, això se'n recordarà. això Potser es potencia i tot. És que això és l'últim. Això quan s'escriuen actes de 10 o 12 pàgines i es fica entremig una paraula Sempre. amb un color petit, vermell... Bueno, això es fa amb actes i es fa amb treballs de final de màster. Digue'm quina paraula això jo... Bueno, és que no ho diré. Bueno, no sé si dir. Això li vaig fer jo amb un que es va deixar l'ordinador encès. Bueno, ja ho explicaré. Jo he fet coses, crec que pitjors encara. Sí. Anem a les pistes. Vinga, som-hi. Pista 1. La pista 1, avui presento una mica, avui és fàcil, és una prova, com que diu. La pista 1 és el país d'aquest equip. I aquest equip és dels Països Catalans. Pista 2. La pista número 2, el que destacarem, és un any, encara que en tingui molts aquest equip, o encara estigui, el que sigui, però un any destacable. I aquest cas és l'any 2000. I pista 3. Doncs en aquesta pista 3 destacarem o anomenarem 3 ciclistes que hagin estat en aquest equip. I en aquest cas són Laudedino Cubino, Checho Rubiera i Isaac Gálvez. Molt bé, doncs estrenem nou sistema d'emmascarat, aquest format innovador que Sergi Soler, que és un cervell pensant, no para. Ha donat voltes fins a trobar el millor format per la temporada 2025-26. Pocs fallaré aquest any. Crec que, en general, els que són aficionats al ciclisme bueno, hi ha un component històric en alguns d'ells, però sí, jo crec que és una mica més participatiu que altres, que a vegades era molt difícil. I res, qui tingui dubtes, que estigui atent al programa, perquè en qualsevol moment pista visual. Ensenyaré la pista visual. Jo en fallaré moltes, ja ho veureu. Sí? Sí, jo amb el Llots no me'n recordo. Intentaré buscar una mica la controvèrsia. Sí, la d'avui és fàcil, però jo crec que molts patinaré. Però llavors el que hem de dir és l'equip, no el mallot. L'equip. El mallot és perquè la pista visual és el mallot. Vale. És el o sigui, mallot. no he de dir on era el logo secundari, el braç o no sé què. No, és la pista és això, no? El mallot, ja sigui posat o una foto o el que sigui, a on he tapat, a més, prèviament hi ha una feina de tapar, dissimular el nom, Ets un treballador Ah, sí? Sí. És un treballador. Burro, xaval. Difuminat, El peina el domino. El domines bé. Molt bé, doncs nou emmascarat. Vinga, va, doncs comencem amb l'actualitat. Som-hi. Elibaris. Doncs actualitat, el primer tema actualitat candent. Queden 2 setmanes per la Penny Escalada, la gran festa del ciclisme catalana. És que m'agrada perquè et quedes curt. És a dir, podem dir mundial, et quedes en català. És que o sigui, posats a mentir... És que mundial jo no he estat, per exemple, a Àfrica mai. I llavors no sé... Em sap greu. Bueno, per desconeixement. Però el que jo conec... El millor. No has vist res millor, no? És el millor. La peniscalada. De moment, què tenim? Mira, de moment tenim informació nova de Trinca, que és que ara mateix, a l'hora que esteu escoltant aquest programa, sigui l'hora que sigui, just ara, o sigui, ni un minut abans ni un minut després, i si ho escolteu per segona edició, torna a ser ara, acaben de sortir els formularis d'inscripció. Ràpid, perquè... Ràpid, pim-pam. Correu. Perquè això, clar, quants inscrits podem assumir? Tenint en compte que la cursa és el 20 de setembre i que estem a 8 de setembre, ràpids no hem anat. Podríem haver fet el juliol, això, però no, ho hem fet ara. Han d'anar ràpids apuntant-se. Han d'anar ràpid perquè les places són limitades, no sabem quantes places hem limitat encara, perquè demà tenim reunió que hem de decidir. Jo crec que rondaran les 50, més o menys, però hi ha alguna novetat concreta, i aquesta sí que la podem avançar aquí pels oients de la Taparrina, que és real. Hi haurà una modalitat nova que si es tira endavant bé i si no, no passa res, és a dir, és una porta que obrim per tothom,
que és modalitat de grups. Fins ara sabeu que és una cronoescalada individual, és una cursa que hi ha gent que les fan 20 segons, altres en 30, altres en 1 minut, d'aquí més o menys no ens movem. Fins ara teníem infantil, que és una competitiva, individual, que cronometrem, però que cadascú s'ho pot prendre com vulgui, més ràpid o més lent. I aquest any obrim categoria grups, que vol dir que si tu vols participar a la peniescalada i tu vols anar a passar únicament bé amb els teus companys, companyes, amics, amigues, enemics, ens és igual això. Doncs us podeu inscriure a grups i pensar com feu la pujada, si la feu conjunta, si la feu per relleus, si teniu idees molt més estrambòtiques que les que ens han arribat a nosaltres pel cervell, per tant teniu opcions de fer-ho com vulgueu. L'únic que heu de marcar és la casella de modalitat grups i després us preguntarem quan sou o una miqueta per saber com va la cosa. Però no per canviar-vos. No es cronometra, o sigui, la pujada de grups no té cronòmetre específic, no anem a guanyar aquí anem només a passar-nos-ho bé. Sí, com si a l'altre anéssim a guanyar. No, però algú de vegades sí, o sigui, tenim gent que sí i gent que no, no? Sí. Tenim una mica la veritat. Aquí no busqueu un grup de dir, es faré un relleu allà al mig i encara més ràpid. No busqueu això. O sigui, busqueu passar-vos-ho bé, disfressats o no, amb bicis estranyes o no, això ja cosa vostra. Mira, l'any passat va guanyar en categoria femenina la que després s'ha convertit en campiona d'Espanya de gravel. Sí. La Marta Turà, per tant, hi ha molt de nivell, però, per exemple, el Premi Gros, jo crec que el Premi Gros de la peniscalada, que va ser un mallot que ens va donar la Volta a Catalunya, un mallot de Pogačar, sí, guapo. O sigui, del millor ciclista del món, li vam donar a la persona que va quedar just al mig de la classificació, una cosa que no pots calcular. No, va ser totalment aleatori. Sí. Aquest any el sistema no serà aquest, cada any això va canviant, però... Cada any ho canviarem, però és que, vull dir que a vegades tu estàs a casa i dius, hòstia, jo no guanyaré, és impossible que guanyin, fa vergonya, tal. No, aquí el Premi Gros se'l pot endur qui sigui. I de l'últim, de l'últim al primer. Per inscriure's ja teniu premi assegurat. És a dir, que això és una altra cosa que no direm què, però només pel fet d'inscriure-us ja teniu un regalet. Mira, ara que parles... Són 5 euros, No és car. La inscripció? Sí. Bueno, però hi ha un welcome pack. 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 Sí, no, és que és real. Vam donar diverses cosetes. Moltes cosetes. Sí, diverses cosetes. Hi ha caravana publicitària. Hi ha caravana publicitària, que ara ja no podem fer sorpreses. Ara ja hi és. Ara ja està però, consagrada. Hòstia, jo ja tinc coses, Ja m'han arribat coses. Avui m'ha arribat un paquet d'ètics, que no ha sigut un paquet, han sigut 4 paquets d'ètics. Hòstia, he flipat. Com ens cuiden, aquesta gent d'ètics? He flipat, O sigui, jo pensava que m'arribaria una cosa i quan me l'ha rebut un veí a casa seva i em diu, hòstia... Crec que s'han equivocat, no? Sí, i eren 4 paquetorros, tio. Bueno, flipareu, que els repartirem entre els inscrits i entre també la gent que vingui a animar, perquè... Amb alguna ens el podem quedar aquí, no? O què? No. No, és tot per la gent. Home, som tan amables. Bueno, no, és que jo els he demanat per això, clar, seria mentir, i és la meva paraula. I aquesta és una altra història, que és que també hi haurà premis, com va haver-hi l'any passat, pels animadors. Ah, sí. Con lo qual... Sí. Si veniu de públic només a animar perquè us fa mandra agafar la bici aquell dia i voleu dir, animaré com un boig, podeu guanyar també. I aquest any tenim la novetat de que el jurat és extern a l'etapa reina. Increïble. Això la setmana que ve us podem dir qui serà. Vinga. La setmana que ve us ho explico. No, però jo no ho diria. No, potser sí. Ah, sí? Des de l'etapa reina sí, després la majoria de gent que ve jo crec que no ens haurà sentit. Vale. Estem en negociacions ara, en aquestes setmanes. No, està tancat, el jurat ja se sap. No se sap encara. Que sí? Que no està tancat del tot. Es pot ampliar. No, exacte. Es pot ampliar. Hi ha llocs confirmats. Hi ha llocs buits. Hi ha llocs confirmats, però bueno, ja tenim un jurat, sí. Pues això és la peniscalada. Voleu afegir alguna cosa? Ah, per cert, Sergi, anava a dir que idees per la gent que ve a animar, no? Doncs els típics cartells, que vinguin a pintar el dia anterior la pujada, no? Perquè, acceptem banderes palestines que de cop i volta tallin la cursa. O sigui, ho acceptem tot allà. Però sense ficar en risc la integritat dels ciclistes, Per favor, ja ho sabeu. Vale? Sempre respectem la vida. Sí. I això que deies que deia jo, de la Volta, l'any passat ens va enviar un mallot de Pogačar, aquest any la Volta ens ha tornat a enviar un mallot que és una passada. És de Primož Roglič. O sigui que tenim aquest premi. Ho sapigueu. I que no se l'endurà el guanyador, o sí, ja ho veurem. Molta més il·lusió. Sobre actualitat... A part d'això, tu tens ciclisme com vas? Jo no he vist res. Ciclisme, què està passant? A mi el que m'interessa és això. Abans, ja que parlaves del tema d'ètics, qui s'ha pres ètics aquesta setmana? Home, jo tinc claríssim que si hi ha actualitat, hi ha un nom de la setmana, és Lorena Vives, ja sabeu, família del Marc, que té l'esprint més bèstia de l'última dècada de qualsevol ciclista, sigui la disciplina que sigui, jo crec, perquè és que és increïble quan té una prova favorable a les seves condicions el que arriba a fer.
És que no hi ha un altre, no? No, perquè, o sigui, jo penso, s'ha pres Eric segur, però perquè tu no pots rendir tan bé per tu mateix. És a dir, tu no pots estar en una prova de 6 etapes, no són 2 etapes o 3 dies, allò, tots sprints, són 6 etapes. Hi ha dies que hi ha hagut ventalls. O sigui, no hi ha hagut només sprint pur, hi ha hagut dies que han hagut de batallar per la posició i estar en un grup guanyador. N'ha guanyat 5, i el dia que no guanya és la crono, que queda top 10. És a dir, que no és que tampoc s'hagi regalat. Llavors, jo crec que és bèstia. O sigui, és bèstia el que ha fet Lorena Vives aquesta setmana a la CIMAC Ladies. Des d'aquí l'enhorabona, perquè crec que com a sprinter ara mateix no hi ha més abusananes que Lorena Vives. No, clar, és que en masculí sí que hi ha una certa rivalitat, no? Pots dir, hòstia, qui és millor? Milan, Philipsen, Merlier... Tu imagina't ser les altres. En femení no hi ha aquesta rivalitat. Bueno, ja teníem una mica la idea, no?, de veure amb Charlotte Kohl, que havia deixat de ser companyes i el DSM li havien fet un equip per ella, però sí que en alguna prova li ha aconseguit una mica estar a prop, però de manera general està en una altra categoria. I Bàlsamo jo crec que és un altre tipus d'esprinter, un sprinter molt bona, però sap fer més coses a part de Sí, no, hi ha Jastrab, Benhoven, hi ha noms que són interessants, que jo crec que quan estan al calendari de temporada, el primer que deuen fer l'equip és dir, podeu trucar a l'SD Works per saber el calendari de Lorena Vives? Sisplau, vull guanyar alguna cursa, a veure si em podeu quadrar una mica el calendari. Jo vull destacar una cosa de Lorena Vives, és que porta, crec que 116 o 120 i pico victòries, ja té 26 anys. Si arriba a l'edat de Marianne Vos, no sé la quantitat de victòries que pot arribar a guanyar. En tot cas, una altra cosa que és sorprenent és que mai ha corregut una gran volta, perquè encara doncs, els perfils o les etapes que hi ha doncs, no són suficients, segurament hi ha massa muntanya, o consideren doncs, que tenir-la... Sí, ho he mirat avui en el... Aquest any ha corregut Giro i Tour i ha guanyat 4 etapes. Sí, jo recordo guanyar el Tour. Doncs ara, disculpeu, però he vist abans i posava 0... No, perquè el Pro Cycling Stats el que fa és no comptar grans tours com a... O sigui, els femenins no els compten grans tours. Me cago en Déu, m'he enganyat. Sí. Clar, estava flipant i dic, hòstia, com pot ser que sense haver corregut aquestes grans voltes, no, tingui tant... No, l'equip la porta perquè, clar, també l'has de portar allà. Però realment el seu botí de victòries és en proves d'un dia, en una CIMAC, en llocs d'aquests que són favorables al 100% per les seves condicions. No, és increïble. 22 victòries porta aquest any, eh? Sí, és bestial. És que és una passada. És bestial. Molt bé, i més coses. Sobre actualitat, ja per tancar l'actualitat ràpida i abans de passar a la Vuelta, Marc Brustenga el vam veure a Anglaterra, tio, volia destacar-ho, perquè va ser el seu aniversari, va fotre 2 top 10, un es va quedar fora al top 10 justet, o sigui que, joder, un sprinter que no és habitual tenir sprinters a Catalunya. No és un perfil nostre, no. I llavors, hòstia, tenir un sprinter fotent top 10 amb alguns dels millors sprinters del món, doncs fa patxoca. On hi havia Olaf Koy. Què, Olaf Koy? Olaf Koy que allà va arrasar, vull dir, va guanyar un parell d'etapes i... 3 al final. 3 al final, oi? L'última la va guanyar també, és veritat. Al Tour de la Gran Bretanya, però que ha sigut avui un moviment d'aquest de mercat de fitxatges, un d'aquests grans moviments, jo crec, dels d'aquest any, perquè Olaf Koy deixa el Visma. És un corredor que s'ha comentat, és un corredor jo crec que està en el... Li falta potser provar-se en un Tour de França per comparar-se amb els Philipsen, Merlier i Milan, però jo crec que té la qualitat i el potencial per esdevenir, i el Visma no tenia aquest espai, perquè evidentment el Tour doncs, és un equip muntat per Vingegaard, per la General, i no li poden muntar a l'equip per ell. Per tant, què ha fet? Anar-se'n a un altre equip. A quin altre equip? A un equip que no és ni el Red Bull, ni el Visma, ni l'Emirates, per tant no és o l'Ineos, un d'aquests grans equips, sinó un que sembla que en els propers anys estarà en aquesta lliga de 4-5 superequips, que és el Decathlon AG2R, que com sabeu el Decathlon ja va entrar l'any passat amb molta força i ha entrat un parell més de patrocinadors amb calés. CMA, CGM, CMA, CGM, no sé què és. Sí, és de transports marítims i coses d'aquestes. Sí, l'AG2R desapareix. Sí, es diu Decathlon CMA... l'any que ve, a veure quin mallot porta, i Olaf Koy, l'han fitxat a Olaf Koy amb 4 corredors. És a dir, un pack de 5 corredors per muntar-li totes les... Els trenos, no? I tots per 3 anys, Tots per 3 anys. Són Dan Hule, corredor del Trek, 2 metres, un tractor. 26 anyets, vull dir que a mi em pensava que era una mica més gran, no? Encara està puixant-se.
Genders, no? Chessball, perdó, de l'Astana. Tens Robe Guis. Robe Guis, perdó, no Genders, que m'he compós. I l'altre és Tobias Lund Andresen, que és un perfil sprinter de segona fila, però també té 23 anys, per tant pot jugar tant el rol de llançador com el seu espai per liderar sprints amb altres Tobias Lund Andresen a mi em recorda molt el perfil de Chessball de fa 2 o 3 temporades, que semblava que podia ser sprinter punter o referent en moltes proves i que al final ha acabat derivant en condició de llançador al 100%. Jo crec que aquí tindrà el marge que diu el Marc, però potser d'aquí una temporada o 2 ja serà llançador pur i dur. Ja veurem, potser creix molt o potser es manté aquí. De que l'on va fer fa un parell d'anys una aposta clara pels sprints amb Sam Bennett, li ha sortit malament. No va triar bé. No, i, bueno, la millora és substancial, no? Totalment. Molt bé, doncs què us sembla si parlem de la Vuelta ja? A mi em sembla bé. Correcte, anem a la Vuelta, va. Doncs iniciem demà la darrera setmana de la Vuelta Ciclista a Espanya, una Vuelta que es planteja en una darrera setmana amb un escenari competitiu interessant, perquè els primers estan bastant apretats i perquè hi ha un equip que està molt fort i hi ha un ciclista que està molt fort, que no és d'aquest equip. Llavors, estem parlant de UAE i de Vingegaard. El que passa és que no sé si hi ha prou espai com per rebentar a Vingegaard, diguéssim, perquè hi hagi un canvi de líder. Ara en parlarem. Val. Us he preparat el Home, que preparo sempre, que això són sí que és una bona pista el visual. meu paper amb com aniran el tema de les etapes. Demà és una etapa molt interessant, sota el meu criteri, perquè és una etapa de mitja muntanya, amb ports de primera, de segona, de tercera, però és una etapa molt trencada. Recordem, després del dia de descans, recordem, hi ha molts ciclistes que a la Vuelta Ciclista a Espanya no tenen molta experiència en voltes de 3 setmanes, per tant, estan explorant un territori nou i a veure com els hi afecta la fatiga després d'un dia de descans, de 2 setmanes de competició, i ja veurem. Però demà és un dia interessant per poder jugar a la carta de l'equip, i en això Visma té claríssim que juga totes les seves cartes per Vingegaard, a veure què fa UAE per intentar, ja que ja ho ha guanyat tot, intentar donar-li la volta tot a la no, truita. Hi ha algú de l'UAE que encara no ha guanyat etapa. Ara ho parlarem. És veritat. Hòstia, això és interessant. Dimecres, final amb un port de primera categoria, una etapa d'aquestes típica Vuelta. Etapa de merda. Una etapa de merda. Vale. Dijous. A veure, ridícul. Dijous és una crono a Valladolid, una crono urbana, de 27 quilòmetres, tot i que és urbana, sembla que hi ha rectes bastant llargues, vull dir que no és bastant revirada. 27 quilòmetres i plana. Divendres és una etapa trencada però bastant senzilla, en principi ideal per turbogrimpaires, però amb una baixada prèvia a l'última turbogrimpada que fa una mica de por. Pedersen, què més? Pedersen. Dissabte és el dia que s'ha de decidir la cursa, que és una etapa més o menys trencada, però amb al final amb la Bola del Mundo, sí. que és un fora de categoria, i diumenge és la festa de Madrid. La festa, La festa pel ciclista. Ja veurem. No serà festa? Tu creus que arribarà la Vuelta diumenge o no? Ah. Clar, és que a veure, aquí la part esportiva, en part, està condicionada al que està passant. Jo crec que... I a Madrid les mobilitzacions poden ser, diguéssim, més nombroses de les que pot haver-hi un dia a Galícia o un dia a Cantàbria. Jo crec que les mobilitzacions gordes ja les ha superat la Vuelta. Jo crec que no. Tu creus que no? Jo crec que no. Madrid és molt gran i... Sí, no I ho més sé. quan tu saps que l'última etapa és una pantomima. Ja. Ah, bueno, doncs també serà una festa. No, jo no, o sigui, aquí no, Sí. no dic que no pugui ser una festa, dic, jo no sé si la Vuelta s'acabarà. Això és el meu dubte. Sí? Ho dius sincerament? Tinc dubtes, o sigui, tinc dubtes realistes. O sigui, crec que arribaràs a la Bola del Mundo, sí. No sé, l'última etapa de Madrid si acabarà sent... Bueno, però si arribes a la Bola del Mundo s'ha acabat la Vuelta. Sí, és a dir, però que aquest últim dia jo el poso més en qüestió. És cert que la sensació és que després de lo de Bilbao i després del posicionament de la UCI, de la Vuelta tancant files amb la part esportiva, diguéssim, sembla que hi ha com a nivell policial com certa ordre o cert
d'intentar frenar més, no? Sí, clar, van més a saco, hi ha més efectius. Més a saco, vaja, més prevenció, diguem-ne, de possibles altercats. El que passa que... Sí, digue-li com vulguis, no ho sé. Però vull dir que, a veure, tots sabem que el ciclisme justament és un esport exposat a qualsevol mobilització o protesta que en general, a mi particularment ja m'agrada que n'hi hagi, perquè al final l'esport és polític, això ho sap tothom. És cert que quan tu cada dia com a corredor deus tenir aquest neguit de veure què passa avui, a veure què surt, no ho deus viure allò molt amablement. No. És a dir, deu ser complicat de gestionar aquestes setmanes de la Vuelta com a ciclista, però alhora, reitero, al final estem parlant d'un espectacle esportiu que té molts interessos al darrere i és normal que molta gent doncs, es mobilitzi pel que consideri just, en aquest cas, a favoríssim d'aquestes mobilitzacions. Hi ha de vegades que són complicades de pair des del punt de vista molt esportiu, però sempre amb el marc general de que qualsevol mobilització en el context que hi ha és absolutament lícita i lògica. Clar, aquí l'únic que em fa por és nosaltres tenim molts amics a la Vuelta, corrent la Vuelta, i fa una mica de por que algú prengui mal per algun... Sí, el que passa que fins ara... Algun boig, perquè, per exemple, el d'ahir va ser un boig, no? Ahir, abans d'ahir, aquell que va saltar... El que salta que mig cau, no? El que salta que mig cau, clar, o sigui... Sí, però això... Per exemple, el que vam viure aquí... La senyora aquella que va caure en no sé quina etapa, us recorda aquell vídeo? Sí. És a dir, jo el que dic és, en el món del ciclisme, tu estàs acostumat a que et passin coses estranyes. Sí. Recordo pujades mítiques que algú se li va a la cadena perquè enganxa amb una, no sé... Una bandera o alguna... el Tour de Flandes, aquell dia que cauen perquè hi ha un aficionat o tenen la tanca allà tan a prop. És a dir, el ciclisme està exposat sempre a coses. Sí. Llavors això és un factor més, és obvi, és a dir, és un factor més de risc que pots sumar-hi allà. Però reitero, jo, amb una visió lògica del que està passant, si mires al llarg de l'any o mires a qualsevol cursa, el risc més important és quan un organitzador fa malament un recorregut d'una prova i t'acaba estampant amb un espin cap avall o t'acaba fent doncs, que un cotxe entri al ritual de Bessèges a mitja recorregut. A mi això sí que em preocupa, perquè penso que això és perfectament controlable i de vegades no es fa. Jo crec que al final hi haurà més lesionats al llarg de la temporada, per això que per qualsevol protesta que hi pugui haver, que crec que s'amplifica molt perquè qui està en contra d'això, òbviament magnifica qualsevol detallet. Ja està, és el que hi ha. I interessa vendre les imatges d'allò que surt malament, diguéssim, o que és negatiu de cara als corredors per poder tenir aquest relat, no?, de la separació de l'esport i la política, però bueno, jo crec que qualsevol aficionat i aficionada que vegi aquests dies a la televisió o segueixi també per xarxes socials una mica el debat, crec que és evident que la gent està sortint al carrer i està fent palesa una situació a nivell mundial. Totalment. I un últim comentari sobre això, perquè la part esportiva avui dona molta teca. Fa uns dies vam fer una piulada a les xarxes explicant doncs, que hi ha hagut una protesta aquí a Catalunya i que ens semblava una protesta perfecta perquè havien tallat el pas de l'equip Israel, etc. La piulada va tenir un ressò increïble i els vam tenir tot de comentaris trolls absolutament... infumables, diguéssim. Poca gent feia, diguéssim, crítiques una mica que poguéssim llegir amb cara de, ostres, doncs això que diu és interessant, no?, en aquest sentit. Ara, quan estan passant protestes, que passa alguna cosa, encara hi ha gent de tant en tant que és molt divertit, que diu, i què? Ara què? I penses, només vam fer un tuit sobre una acció concreta, sobre una protesta concreta. Si voleu, hi entro, però no és a l'espai ni al lloc, però que podem tenir resposta per qualsevol. No ho fem perquè tenim una estona a la vida a dedicar a aquest programa i a aquestes xarxes, però si tingués temps... ens ho passaríem bomba aquests dies. Seria bastant increïble. Bueno, millor... Vull dir que res, que no estigueu nerviosos. Si algú ens escolta i no vol doncs, defensar la causa palestina, no passa res. Us respectem. Nosaltres tenim un altre punt de vista, ja està. Tal qual. Què guai? Hòstia. O sigui, és que aquest equip, és que ho estan guanyant. És el que tu deies. Tu creus que ja tenen més que la mentalitat o l'objectiu de guanyar la Vuelta, d'intentar guanyar amb tots els ciclistes que estan allà i els hi dona el mateix cada segons o tercers a la Vuelta? Jo crec que això no, però sí que és veritat que molts mitjans estan parlant d'això, que l'objectiu de l'equip és superar el rècord històric de victòries en una temporada i que van camí d'aconseguir-ho. Vam seguir amb 85 o no, així, estan a 82, em sembla. No sé quantes en porten ja. I que era seu també, oi? No sé si hi havia algun històric més antic, però bueno, no sé, jo crec que tenen alguna així al cap. I clar, tens el dia del Marc Soler, que ells mateixos expliquen que no tenien cap intenció de que Marc Soler anés a guanyar l'etapa. Increïble. Però tens un ànima lliure a l'equip. I clar, com que està ple d'ànimes lliures, com que Ayuso és el mateix perfil d'ànima lliure, clar, vas guanyant etapes... Com li dius que no, saps? Sí, vas guanyant etapes per despiste, perquè no saps controlar el teu corredor, no perquè hagis pensat que aquella etapa la vas a guanyar. Això em sembla increïble. I perquè les ànimes lliures de l'UAE, Marc Soler, Juan Ayuso, serien líders del 95% dels altres equips de la Vuelta. Que això... Bueno, és la contrapart, no?, que comentem, d'aquests superequips que
que el seu buit principal doncs és millor que gairebé que el líder de molts altres equips. I a més, quan veus que la Vuelta és això, i el Del Toro et guanya una cursa a Itàlia durant la mateixa... O sigui, que al final és el que està passant tota la temporada en proves, diguem-ne, més menors, doncs ara està passant també a la Vuelta perquè els rivals són els que són també. És a dir, al final tampoc no tens gent tan top als altres equips que estiguin lluitant per guanyar etapes, perquè és el que dius, el Visma podria fer-ho, però té un objectiu més clar. Almeida allà dins deu flipar. Deu dir, jo estic amb un tio plantant-li cara, guanyant-li l'etapa a l'Angliru. O sigui, estic fent tu. No, porta perfecte. El segon millor ciclista de grans voltes al límit i l'equip... Victòries! Quantes ampolles de cava obert i l'Almeida allà mirant-se de lluny dient algú està per mi, saps jo? Algú es creu que puc guanyar aquesta volta? Jo crec que no, ningú s'ho creu. Clar, aquest és el tema. S'ho creuen o no s'ho creuen? Bueno, no sé. És que s'ho han de creure. Està portant el Vingegaard al límit, tio. Està portant el Vingegaard al límit. És veritat, tant a la Farrapona com a l'Angliru. Hòstia, perquè el Vingegaard no l'ha deixat guanyar l'Angliru. No. Bueno, són segons són 10 segons de bonificació. No sé jo també si pot ajudar-lo molt més l'equip. Ho estan fent bé, ara fora ho estan fent bé, o sigui... És veritat que Ayuso ha tirat una mica de broma, però ha tirat un parell de quilòmetres sempre a l'inici del port. Tenim a Bain, que quan no està a l'escapada treballa, i a Marc Soler, quan no està a l'escapada treballa. I Michael Berg l'altre dia. I Ayuso, Almeida, ataca de lluny per forçar a Vingegaard i que es quedi sol Vingegaard. Per tant, tampoc crec que puguin fer molt més. És veritat que la percepció des de fora és aquesta, no? O sigui, l'equip està ajudant molt a que Almeida pugui fer les pujades al seu ritme, sense aquests canvis de ritme que li van tan malament. O sigui, això ho estan treballant bé, perquè tots els primers trams de pujades una mica difícils o llargues en aquesta volta, que tampoc són tantes, sempre tens algú de l'equip que t'està marcant ja un ritme matxacón i ets tu qui tria el ritme, com a equip. Això Visma no ho ha sabut contrarrestar fins ara. Jo crec que aniria molt bé, per part de Visma, que hi hagués algun atac sec de Vingegaard al quilòmetre 10 de port i es quedés llavors sol amb Almeida. O sigui, que hi hagués algun més cara a cara, perquè llavors aquí Almeida jo crec que tindria bastants més problemes per poder controlar el ritme. Els dies que he fet això, no recordo quina etapa era, però una que va atacar Jorgenson molt fort amb Vingegaard a roda, li va treure crec que 15 o 20 segons, i el dia de Bilbao també li va treure uns quants segons. Jo crec que això ho hauria de saber llegir, Visma, i deixar de dir, vale, si us donem tota la responsabilitat de vosaltres, treballeu vosaltres, perquè això al Almeida li estarà molt bé, jo crec, a nivell de tipus de pujada i de corredor, que és molt específic, O sigui, és molt especial Almeida, el pots atacar, li pots trobar debilitats, si no li estan buscant. És que els únics dies ara, aquesta setmana vinent, que es pot jugar, jo crec que són dimarts i dissabte, res més, El de demà passat, el dimecres sí que és un monoport, el que passa és que és un port he vist... Durillo. Té 5 quilòmetres a l'11%, i després els últims quilòmetres són més suaus, però... Perquè jo em referia a jugar tàcticament previ a l'inici del port per intentar jugar la carta que arribin els dos i fotre-li... Sí, però amb aquestes rampes tan fortes i durant 5 quilòmetres, és veritat que la teoria diu que Vingegaard podria fer un atac, no? Però Angliru no ha sigut així. Però sí que és veritat que potser és un moment on Almeida pot costar-li agafar el ritme en ports així que comencen molt forts. No jugar tàcticament, però sí li pot anar millor aquest perfil d'etapa a Vingegaard que a Almeida, i potser confia en que aquest port li pot treure 20 o 30 segons més. Jo crec que el Vingegaard el que està fent és de dir, vale, no cometré cap error ara per voler jugar-me-la i atacar quan m'està portant ja una mica al límit o fer cap moviment estrany. Ell confia, entenc, que encara queden algunes rampes i alguns ports prou durs on en algun moment a l'Almeida, i ell segurament no tindrà potser aquesta baixada de nivell, però l'Almeida pot patir, sobretot en el tram inicial. Això sí que ho hauria de provocar una miqueta el Vingegaard, que és accelerar molt a l'entrada dels ports finals. I confia, i aquí jo no estaria tan confiat, suposo, amb la crono de Valladolid, perquè Almeida és un dels millors contrarellotgistes del món. Vingegaard és també un molt bon contrarellotgista, però jo aquí no estaria tan segur de que li guanyaré temps. I vull dir, per tant, si jo fos el Visma, començaria a plantejar algun parell de situacions per agafar una mica més de distància, perquè com et surti malament el tret, a última hora encara Almeida traurà el caparró. Clar, la sensació és que el Tour Vingegaard va començar a desfondar-se el dia de la crono, esperaven molt més d'ell, al final Pogačar li va anar molt millor,
No sé si això el pot marcar una mica mentalment, si els primers 10 quilòmetres de crono la cosa no està sortint com vols. Jo crec que la part del Visma és això, és estratègia defensiva de moment, anem al davant, són els altres que han de fer, doncs sempre aguanta, no hi ha hagut cap dia que hagi perdut pistonada realment, o sigui, sempre han entrat junts, doncs amb això arribes a Madrid, diguéssim. Llavors, jo crec que això ho tenen bastant al cap, pensant que jo crec que el dia del crono poden acabar de rematar. És a dir, això jo crec que ho deuen tenir pensat així. És cert que se'l veu, perdona Lluís, se'l veu tranquil a Vingegaard, està corrent tranquil, està a prop Almeida, però sembla que ho té tot controlat. Jo crec que ell ve en forma, jo crec que ell està molt en forma, Vingegaard, i no sé fins a quin punt s'ha sorprès de que ell estant molt en forma, Almeida li estigui podent plantar tanta cara. És que psicològicament ha de ser difícil que el que ja no és Pogačar també et planti cara, no? I psicològicament estar en una escapada de 40 corredors i saps que guanyarà un UAE també ha de ser difícil. O sigui, per la resta d'equips, o sigui, és una mica una vuelta de desesperació per molts equips, jo crec, de dir, prou ja, prou Jay Vine, de cara a 80 quilòmetres de meta l'altre dia, prou. El Movistar porta crec que 4 segons llocs, o 3 o 4, pobres, em sap greu, perquè estan corrent molt bé, tenen l'equip que tenen, amb circumstàncies, estan aprofitant el que poden fer. És que, hòstia. I el que crida més l'atenció és que fer tantes victòries sense sprinters. Sí. És a dir, això és el que té mèrit, diguem-ne, de l'equip, que, doncs això, altres equips col·leccionen moltes victòries perquè sempre porten algun sprinter, no?, que és el que t'infla. Però... I tota la temporada així, al final. Potser tens Molano, que potser t'ha aconseguit alguna victòria, algun lloc així puntual, però d'aquestes 80 que deuen portar, que totes són exhibicions. Recordem que Machín va fitxar Philipsen, és a dir, quan era un nano, qui el va portar al primer equip de professional, diguéssim, va ser UAE a Philipsen, i després li va fotre al camp, però ojo si també tinguessin a Philipsen, perquè ja s'inflarien. Jo el que veig, així un apunt final, és a UAE li falta, ha guanyat moltes coses, però li falta algun segon home ben classificat a la general per filtrar-se en una escapada. Quan estic parlant d'un segon home, em refereixo a un Junior Leclerc o un Richitello, és a dir, algú que està a 5-8 minuts i que digués, hòstia, el filtro i a l'escapada i obligo a Visma a gastar molt i per tant ja no tindrà la història controlada, es gastarà... Bueno, Però és que no han volgut, els seus corredors no han volgut. No, ja és el que hem parlat abans, els corredors doncs, els hi parla el Machín i els hi pot dir que vulguis, que jo crec que surten i diuen voy aquí a hacer lo que me salga, no? Però... Hòstia, les xerrades aquestes han de ser molt bones a l'autobús. O sigui, el Machín parlant sabent que ningú li farà cas i ells escoltant sabent que ningú farà cas a ningú. És que tens tota la raó, deu ser increïble. O sigui, l'únic treballador d'aquest equip que deu ser potser Michael Bjerg, així com a treballador de debò que fa la feina que... O sigui, jo crec que deu estar allà mirant-se cares rient, saps com dient, a veure què diu aquest, a veure reaccions d'altres. No, Michael Bjerg deu ser l'únic que mira cares indignat. Potser Ayuso té música posada en aquell moment. O sigui, és que no ho saps, saps? No saps com baixa. Amb aquella mirada perduda, quan et parlen, quan parles amb un gos, que et mira, que veus clarament que no t'estan tenint, doncs així deu ser el bus del UAE. Que és tremendo que vaya. Jo pagaria diners, o sigui, uns quants, per de dir, hòstia, estic allà infiltrat i veure les cares d'Ayuso, Marc Soler, del Jay Vine allà fent-se el bigoti, jo què sé. Jay Vine, que fora conyes de l'UAE sencer, està fent una vuelta d'escàndol. És un escàndol. Però porta 3 o 4 anys o 5 fent vueltes. Sí, fa les vueltes bé, com Marc Soler. És un perfil de corredors similars. Amb l'Alpecin ja ho feien molt bé. Però a mi aquest any em té ja... O sigui, està arribant uns nivells que jo encara no l'havia vist. A vegades... Vine és un tio que va molt bé la Vuelta i el Tour Down Under. Sí. I el campionat del seu país de contrarrellotge. A mi m'agrada molt aquest perfil de corredors que tenen marcats al calendari. No és el bé. Mira, d'això pot tenir una explicació. Una vegada fa anys, recordo, parlant amb el David de la Cruz, ens deia que ell funcionava molt bé a la Vuelta, que sempre el David de la Cruz havia fet sempre top 5, 6, 7 de la Vuelta, 3 o 4 anys seguits. I deia perquè a la primavera tenia molta al·lèrgia i no funcionava tan bé. Sí, hi ha corredors que ho expliquen, sí. I llavors, a lo millor es deu a una història així, o a lo millor simplement perquè tens més afinitat amb una cursa, t'agrada més córrer en un lloc concret, però vaja, a lo millor va per un tema... Sí, suposo que és una barreja de A tot això, i per tancar tema UAE, si s'havia de tancar en algun moment, Juan Ayuso, no ho vam dir el programa la setmana passada, però el mateix dia va muntar el peripé de l'equip, ara el comunicat de l'altre, ara la rajada del dia següent d'ell contra l'equip. És increïble.
I tot això ha passat amb l'equip que més etapes està guanyant. És que ha tornat a guanyar i ell continua sent protagonista esportiu. És increïble. O sigui, és increïble que allò no s'enfonsi. Em sembla sensacional i ja està, que jo l'any que ve no correrà en aquesta estructura, que ho ha aconseguit. No, i encara no se sap no se sap on encara. Sona l'Idel Trek, però no està res confirmat encara. Correcte, sona molt, però ja ho veurem. Bueno, abans deia el Sergi, hòstia, l'UAE potser li aniria bé per donar-li la volta a la truita i fer el sorpasso a Vingegaard. Li aniria bé doncs, tenir un ciclista a 7-8 minuts. Bisma el té. Pots jugar la carta per ficar encara més? No la jugaran, perquè el té amb cus, el Vingegaard agafa i diu, vale, xavals, aquí viscadeu. Ja li va passar una vegada amb cus, que era una volta que havia de guanyar el Vingegaard, i ja va ser molt bo aquell any. El xaval és bona persona, el Vingegaard és bona persona, però clar, fins a un punt, jo crec que ja el xaval... Jo soc una altra molt bona persona que li ha agradat regalar clàssiques i després les troba a faltar. Uau. L'altre dia vaig veure un vídeo, que no sé qui el va penjar, sobre la Vuelta. Abans els hi fan unes preguntes amb els ciclistes i a cada un havia de dir qui era el contacte més famós que tenia al mòbil. Llavors van passant tots els ciclistes. Llavors, Philipsen ens diu Van der Poel, l'altre diu Pogačar, l'altre tal. Els del Bisma diuen Vingegaard i surt l'últim Vingegaard i diu, quin és el contacte més famós? I dius, la meva dona. És la persona menys carismàtica del pilot internacional. La meva dona, tio. És increïble. Bueno, potser té raó, Potser és famós, no sabem. Potser només té aquest contacte, perquè també pot ser, Sí. Per cert, lluita pel podi, per fer un apunt breu de la resta que també està corrent per allà. Pidcock aguanta o no? Perquè té Hindley i Pellizzari, aquest duo que van treballant cada vegada millor dins d'aquesta Vuelta, que és interessant. Jo crec que està xulo aquest debat, no? Jo m'entenc amb el que vaig dir. Crec que Hindley va més i crec que Hindley serà el tercer. I que ara passa amb la per la cara. Sí. O sigui, tu vas dir Almeida... Hi ha una crono, Sí. Hi ha una crono pel mig. Que no va bé cap dels dos. Però Pidcock tampoc és especialment bo amb les cronos. És que tampoc hi ha cap d'aquests que queda que vagi bé. Ni Pellizzari, és que no... Però Pellizzari s'ha vist també, bueno, i Hindley també l'altre dia. Veurem. Estaran molt igualats. Jo crec que opto per un Red Bull, Estan bé. Hindley. I sí que a Pidcock l'he vist, ostres, amb terrenys que potser hagués dit, m'esperava alguna més. Està aguantant? Està aguantant, però jo crec que tindria un puntet més. Però bueno. Mira, ara, és veritat, tinc curiositat amb Pidcock a la crono, perquè vull veure amb una crono competitiva que s'està jugant alguna cosa, a veure què és capaç de fer. Bueno, ho deia el Marcel la setmana passada, que per crono per equips era la primera a la vida que la feia a nivell professional. O individual sí que n'ha fet més, Però bueno, no deixa de ser escenaris on no l'hem vist. No l'hem vist gaire, no. Una crono de gran volta a l'última setmana. T'has d'exprimir sí o sí. Amb tot el cansament acumulat. No és el mateix que una crono del Tour de Bretanya de 20 quilòmetres. Correcte. Bueno, a veure. I que 6 voltes en un campionat del món de mountain bike tu sol, exacte. No és el mateix. Sí. Del top 10, no sé si voleu destacar algun més, Cus està 8è, però sí que vull destacar que el 16è està l'Abel Balderston i el 17è el Jaume Guardeño. Bravo. Increïble. Bravo. L'Abel ara no sé si és la seva primera gran volta. Del Jaume segur. El Jaume sí, l'Abel diria que no. Diria que ja va córrer la Vuelta. Sí, diria que ja ha corregut, però sense estar en aquest punt de forma que està molt bé. Sí, que a més ho va fer molt bé, no? Si no recordo malament. I aquest any l'Abel va ser desè allà a l'Angliru. És que va aguantar molt bé aquell dia. Aquell dia va aguantant. I després, clar, no el vam veure en cap moment de la tele, però el Jaume va fer top 15. És a dir, que estan molt bé els dies de pujades, els dies durs, són els que estan sempre aguantant bé i fent-ho, que és molt difícil, crec jo, normalment és el grup de favorits. És a dir, normalment qui està en aquesta posició en una general és perquè algun dia s'ha colat una escapada de 20 minuts, o sigui, aquest tipus de coses. El Jaume un dia ho va fer i ho va fer prou bé, però de fet l'Abel també, però el temps guanyat bàsicament és per aguantar els dies importants. Sí. Trobo que és molt de mèrit. I l'Abel va dir-ho en una entrevista, va dir-ho que ells ara, en aquesta posició que es troben, entre els 20 primers, doncs que el que volien era consolidar aquesta general, que per ells doncs, és molt important, i veurem. Ha treballat molt la crono els últims anys, l'Abel Balderston. Joder, és campió d'Espanya. Sí. Efectivament, i vull dir que crec que el dia de Valladolid se li donarà molt bé i crec que té etapes que podrà estar davant
I veurem si arrisca, perquè dintre de voler consolidar això, no? Doncs té l'opció, perquè té alguns ciclistes a 5-6 minuts, que podria arribar a passar, i a veure si arrisca en alguna d'aquestes pujades o busca una escapada en el penúltim port. Bueno, veurem, però en tot cas un nivell increïble i no sé fins quan té contracte, però bueno, jo crec que tindrà... És jove encara. Que l'estan trucant al telèfon. L'estan trucant al telèfon, ja. Mira, que Balderston està fent una vuelta per anar a un equip. Sí, acaba contracte. De fet, el Jaume Palomar, l'altre dia, el Jaume Palomar és el que va ara a la moto de Televisió Espanyola. Moto, Jaime, Jaume. Jaume. És fantàstic. Ara ho diuen ella, ara li diuen Jaume ja. És un megacrac, el Jaume. És un megacrac. Com Perico de Galo. Va estar... Bueno, i Perico de Galo és un altre megacrac. Ahir vaig veure que no. Va pujant, Puertos, pujant l'altre dia a l'Angliru, que van portar el Cravioto. Jo ho vaig veure ahir. Que és un animal, el Cravioto és un tio enorme, evidentment, és un piano. L'Olímpic és un tio enorme, que també et diré que no sé on collons va aguantar, potser van aturant la... Ara surt molt a bici. Vale, no, però és que, clar, jo em poso la seva pell i és que ja no aguanto ni el dia vaig. Està en moda... I el Perico, el Perico va xerrant allà com si no d'allò, tio, i el home té 65 anys, O sigui, només es bufegava els primers 3 quilòmetres, el Perico. Quan va agafar ritme ja està. I quan va agafar el ritme, on puja de debò, tio, l'altre, clar, a mi això també passa, anava mort. I el Perico anava parlant, igual que parla per la tele, tio. A mi passa el mateix, Lluís. Volia parlar del Palomar. Esbufego Jaume. I després ja milloro. L'únic que mai acaba d'arribar un moment. Tingut aquí, Sí, l'hem tingut aquí, el Jaume Palomar, que va a la moto, i l'altre dia li preguntava precisament això amb el director del Caja Rural, i els deia, què? Estan picant a la porta? I l'altre deia, bueno, aquí... Va esquivar la pregunta, però que sí, que estan picant a la porta. Clar. Que estan picant a la porta. I l'última cosa abans de tancar la vuelta, si us sembla... Sí, home, tu... Tanquem la volta ja, no? És una cosa que fa molts... O sigui, et diria que un parell d'anys que penso i que no ho he dit mai aquí. No m'ho crec, no m'ho crec. I què és? Tu ets una persona impulsiva. Tu tal qual t'arriba la idea la dius. Sí, però és que no m'arriba quan estic aquí. M'arriba quan estic en un altre lloc. I és Ben Tulet. Sí. Ciclista del Bisma. La pregunta és per què li diuen Ben Tutlet? Ben Tutlet, Ben Tutlet? Segons Carlos D'Andrés. No ho he entès encara. Em posa nerviós cada vegada que ho diu. Potser és que es diu així, ho ha preguntat, però clar, jo dient-se Tulet sense cap... Li diu Tutlet. A veure, aquí fica Tulet. No, ja ho sé, que s'escriu, ho tinc claríssim. Vale. Bueno, coses... Bé, Ben Tulet. Amic del programa, Carlos. Ara no he ficat una foto al costat de l'altra. Però jo crec que s'assembla a l'Oriol Riba de Peu de Port. Ben Tulet? Hòstia, això ja m'agrada. Oriol Riba. Ara necessito això. I és que no sé, jo veig les fotos de Ben Tulet i penso, hòstia, l'Oriol Riba. Amics d'Oriol Riba, opineu, sisplau. No, gent de Peu de Port. No, perquè l'hauran vist en molts escenaris diferents. Potser en algun suant i tot. Té aquella cara, Ben Tulet té aquella cara com de Daniel el Travieso. Daniel el Trapella. Per tant, Oriol Riba, tens cara de... No, a la foto de Pro Cycling Stats té una cara de com dient... Hòstia, el Sergi ho està comprant ja. Sí? Sí o no? Bueno, ho estan mirant. Tenim un equip d'experts mirant-ho. Què més? Aquest tema de la Vuelta veig que és important, però hi ha alguna cosa més? Sí. Sí o no? Sí? Espera, que el Sergi us ho ensenya. El que esteu veient és Ben Tulet i l'altre és Oriol Riba de Peu de Port. No sé quin és qui. El que m'agrada és que els oients de Ràdio Molins de Rei no saben qui és Oriol Riba i a més estem ensenyant unes imatges. Per tant, ara mateix és aquell moment que ja podeu anar dormint. Ja podeu començar ja a afinar la son. Tenim 3-4 minuts. Fantàstic. Això sempre va bé. Vinga, va, doncs tira'ns una sintonia i tanquem la volta aquí. Vinga. Diuen. Macutazo que Valverde ja té el seu 8 pel Mundial. Diuen el Marca. O sigui que potser alguna idea tenen. Pot ser que sigui Juan Ayuso i 7 més? Tal qual. Que ha vingut a la Vuelta a preparar-se al Mundial. Clarament. Tal qual. Juan Ayuso, Mikel Landa, Raúl García Mikel Pierna... Landa no hi anirà. Raúl García Pierna... Tinc la primícia que no hi anirà. Fet a caldo. Carlos Canal, Carlos Verona, Iván Romeo i Marc Soler Roger Adrià. Espectacular. Home, dona molt de joc, Hi ha molta ànima lliure aquí, Sí. Espectacular. Aquí hi ha molta cilindrada, Aquí hi ha molta cilindrada, però sabem que Alejandro Valverde, com a seleccionador d'Espanya, sabeu què farà, no?, la reunió d'equip. S'anirà disfrutant. Juan... Vinga, Juan. Vinga, Juan. I ja està. I els altres, algun no sabrà com es diu.
O sigui, jo crec que el nivell serà apostar-ho tot per Juan Ayuso. Ara fora conyes, però crec que és l'aposta raonable de la selecció espanyola aquest any. Tens un recorregut que Juan Ayuso, amb l'estat de forma que està i amb el nivell que té, crec que et pot pujar al podi d'aquest Mundial bé. Llavors, si tens aquesta opció, crec que has de jugar aquí. Però... Altres anys és molt dispersa la selecció espanyola. Aquest any jo crec que tindrà un líder clar i la resta a tenir feina de treball i potser algú llibertat, però jo crec que serà bastant concentradet. Marc Soler i Roger Adrià podrien gaudir d'una mica de llibertat. Marc Soler anirà a treballar. En un Mundial centreu tota una carta és complicat, eh? I a vegades sí que hi ha hagut moments que dius, hòstia, aquest és el gran favorit i anem a per ell i perquè realment la resta de l'equip, però tens un gran favorit com és Ayuso, però és que tens altres 2-3 corredors que si els tens a davant, Roger i Adrià ja ho va demostrar l'any passat. No, no dic que no. Pel perfil que hi ha... Hi ha molt desnivell, jo crec que massa, pel Roger. Potser pel Roger sí, però vull dir, Marc Soler és un candidat increïble, O sigui, Marc Soler és candidat amb l'estat de forma que porta, aquests perfils així, el fots a una fuga i li dones aquesta llibertat. Tu l'has vist mai, Marc Soler? No. Algun dia de la seva vida fent alguna cosa d'una clàssica així o d'un dia potent, llarg, dur? Ja, però s'ha d'imaginar que està a la Volta a Espanya. Però és que ell no s'imaginarà. El que passa que sí que és cert que una etapa a la Volta a Espanya són 180 quilòmetres, 170, en canvi al Mundial seran 220, potser. Ara no recordo quin quilometratge té. Clar, és difícil, però l'estat de forma és, i l'equip és un equiparro. Aquí canviaran l'Anda pel altre perquè està fotut. L'Anda no està veient a la Vuelta bé. I l'altra gent te la compro bastant, sí. Potser entre Javi Romo, que té una molt bona volta. O Valderston mateix, o algú que pot estar. Si hi hagués l'equip dels Països Catalans, seria un escàndol, Però seria, top 3 de millor selecció. Bastant semblant, La base més important seria aquest mateix equip? Sí. I podria sumar tots els corredors que estan a Andorra, no? Bueno, sí. Carlos Verona parla millor el català que Carlos Verona, si volgués competir en la selecció dels Països Catalans, si volgués, que es pot qüestionar bastant, crec que podria fer-ho sense cap mena de problema. I Aleix Espargaró. El masculí i el femení, seria un escàndol també, El femení en parlem, la setmana que ve si ja tenim també més novetats, però també de moment no han dit res. Cosetes. És un mundial que no hi haurà Van Aert, que no hi haurà Van der Poel, que hi haurà absències grosses tipus Vingegaard, és a dir, Pogačar, ja farem la prèvia al seu moment, té marcada la creueta clara de això jo el revalido. És a Ruanda. Hi ha molta gent que a Ruanda ja li fa mandra-anar-hi. I per tant, si no estàs al pic de forma teu i la teva aspiració és no treballar pels altres sinó guanyar tu, ja descartes si veus que no arribes. Hi ha molta gent que està fent això. Llavors veurem quanta gent potent al final dins de les alineacions de cada equip hi haurà. I que és un mundial per escaladors. Vull dir que jo entenc que Van Aert i Van der Poel, si no són candidats a guanyar, doncs no faran l'esforç, la veritat, d'anar-hi. Totalment. Molt bé, doncs diu la Eli que tenim 3 minuts. Ara 2 ja. Doncs 2 minuts. El temps passa, Lluís. El temps passa volant, I més quan tu passes bé amb gent tan agradable com nosaltres. Gràcies, Lluís. Tu ja no tenies res més, no? Jo ja estic. Crec que no ens havia passat mai, això de dir, ens sobren 2 minuts. És que no sobren, jo estava parlant del Mundial i tu ja volies tancar. No, però realment, jo he pensat, fa un moment he pensat, hòstia, no he dit això. Ah, sí, una cosa que volia dir d'aquests dies que m'agrada molt. Aquesta temporada promet, Sí, una cosa que volia dir, sí, perquè venim encara més amb l'oposat que altres anys. El Marc Soler, sobre el Marc Soler. M'encanta el Marc Soler quan li fan les entrevistes després de l'etapa. Sí. La reacció física seva, que és com si tot li sorprengués, com si no sé, com si... Guanya l'etapa i diu, bueno, Marc, enhorabona per l'etapa, diu. I fa unes cares com... Aquesta pregunta, a què ve, no? Sí, tal qual, tio. És que de vegades fem conya, però Marc Soler és una de les grans alegries que tenim al ciclisme, perquè és la persona més natural que hi ha al món. És a dir, és la millor persona en el sentit d'imprevisible. En cursa és un escàndol de que pot fer el que vulgui ell, en cada moment no saps mai què passarà, i és bo. I llavors, aquesta unió de conceptes... Ara l'Eli està fent els moviments que fa Marc Soler quan però quan la treus també davant la premsa, davant la gent, és que és un fenomen. És un fenomen. Visca Marc Soler sempre. Visca Marc Soler, gaudiu de la darrera setmana de la Vuelta, molta sort amb els catalans que tenim a la cursa, catalans i valencians i no sé si hi ha algun balear, no hi ha cap balear. Inscriviu-vos a la Peniscalada si voleu. Important. Importantíssim. Si no podeu inscriure-us, veniu, o sigui, guardeu-vos la data, 20 de setembre a la tarda, a partir de les 4-5 la cosa ja estarà arrencadíssima. Us ho passareu pipa aquest any. I us ho passareu de meravella.
Vinga. La setmana que ve, la prèvia final del Peníscola. La postprèvia. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.